Una norantena de persones dels dos Pallars i l'Alta Ribagorça relacionades amb els serveis socials han assistit aquest divendres a la jornada dels serveis a les persones, oportunitat per a la dinamització econòmica del Pirineu, amb la idea de donar a conèixer i posar en comú la cartera de serveis del territori, una branca que és cada dia una aposta més ferma des dels consells comarcals. És una aposta que hem fet sempre des del Pallars Jussà, sempre hem volgut encapçalar aquestes polítiques de serveis socials i em sembla que tal com està evolucionant el dia a dia, tal com està evolucionant l'estat del benestar, és bàsic que continuem apostant per aquestes polítiques. L'organització de la jornada ha comptat també amb l'IDAPA i la Fundació Món Rural, des d'on s'ha volgut remarcar la necessitat de generar noves ocupacions, sobretot entre el sector femení, el més perjudicat a la zona en matèria d'ocupació i enfocat a la gent gran, un sector en creixement a les zones de muntanya. És lligar una mica aquestes dues vessants de gent gran i de mà d'obra desocupada i de donar aquest servei d'atenció a les persones lligant aquests dos caps, els de les dones, el de mà d'obra desocupada i els serveis de millora dels serveis d'atenció a les persones grans. Comarques com el Pallars Jussà, on el sector industrial no hi és massa present, tenen més dificultats de desenvolupament econòmic. És per això que des del SOC es para especial atenció en indrets com aquests. Comarques que no tenen un alt grau d'industrialització, segurament des del punt de vista de llocs de treball ho noten una miqueta més. Però també ja us dic, per aquest motiu és pel que el Servei d'Ocupació de Catalunya i el Govern té uns programes especials i específics per 7 comarques de Catalunya, solament per 7, de les que el Pallars Jussà n'és una. Precisament el director del SOC ha manifestat la voluntat d'augmentar l'aportació que fa el Pallars Jussà dins del projecte de les 7 comarques de cara a la propera partida.